La banda igualadina de versions Vivac ha ofert un viatge musical per recrear els grans èxits de la història de la música pop. Més d'un centenar de persones han assistit aquest divendres al vespre al concert que s'emmarcava dins del Festival Anòlia al Parc Central d'Igualada. Famílies i grups d'amics s'han trobat a la gespa per passar una bona nit d'estiu a la fresca, tot escoltant el jove grup anoienc que va brillar amb la càlida veu de la igualadina Marta Bossa. La recordaran per haver estat finalista del concurs Objectiu Paqui de les televisions locals, com a representant de la comarca de l'Anoia al Talent Show de la mà de Canal Taronja. Bossa i la seva banda van fer cantar a l'uníson els assistents amb cançons tan mítiques de grups com ABBA, Queen, Michael Jackson, Stevie Wonder, Tina Turner i Bon Jovi, entre molts d'altres.